Hola gent, què tal? Soc Xen de Luz, benvinguts un dia més a Portal 2. Continuarem en aquest episodi, en el lloc on ho vam deixar en l'altre, que teníem aquests aquí, un altre dels puzzles, que tenim aquest d'aquí, que hola, què tal? Ai, que ens detecta. I bueno, el que farem és això, continuar, a veure què ens depara el futur. Vale, a veure, aquí tenim aquest. Si ens movem, ens dispara. Que l'hem de frenar. I només podem ficar portals en aquestes parets. Correcte. Correcte. Vale. Doncs amb el que hem après de les coses aquestes lluminoses, ficarem un portal aquí. I un portal aquí. Mira. Vale. I el problema és... com... merda. Hola. No. Puta. Buscando. Adéu. Sí, uf. Quin susto. Tio. A veure, el tenim aquí, no? Vale, doncs me'n vaig aquí. Vale. Vale, i només el deixo anar. No. Que encara em moriré, tio. Vale, aquí tenim... bueno, per si les mosques, això ens ho carreguem. No, aquest ens el carreguem. Vale. Dios. Vale, a veure. Vale, aquí fiquem un portal aquí i... no sé, un portal... allà. I correm. I correm una mica... Corre. Hola. Corre. No. Oh, vale. Anem això aquí. Hòstia, tio, ara no tinc molt clar. Perquè ells mateixos es poden destrossar. Si ho fico aquí... Això, que em moro. És d'anar aquí dalt. Com vaig aquí dalt? Hola. Si em disparen, no? Adiós. No, així no em disparen. ¿Podrías acercarte un poco? No quiero. Vale, a veure, és que no sé ara molt bé. No tinc molt clar. Vale, primer, tu, fora. Vale. Si fico això aquí... vale, puta mare. Vale, això era una de les coses que havia de fer. Vale, a veure. I ara què? Aquí em poden donar? No em poden donar. Vale, no em poden donar així. Vale, llavors... modo centinela activo. Vale. A veure, si em fico aquí... no em veuen. Vale, aquest també. Fora. I aquest també. Fora, vale, perfecte. Vale, ha costat una mica, però ho tinc. I ara mateix... perdó, espera't un moment. Ai, espera't, que ara s'obre això. Ara... tenen-me cap aquí. Vale, mira. Hora de la siesta. Venga. A la mierda. Estoy repasando la lista de sujetos en estado criogénico. Vale. He encontrado dos con tu apellido. Muy bien. Hombre y mujer. Curioso.
El mundo es un pañuelo. ¿Que son los meus pares o qué? Te tengo preparada una sorpresa para después de la siguiente prueba. No te la quiero estropear, pero tengo Vale. una pista. Implica una pareja a quien hace mucho que no ves. Vale. ¿Y eso? ¡Chuit! No me jodas, hijo. Hola. Vale, corre. Uf. Molt bé, aquí, el cabrón. La cabrona aquesta. Vale, a veure com ho fem, això. Vale, això ho necessitaré. Vale. Vale. A veure. Vale. Anem a veure. Anem a veure. Vale. Vale. Joder, a veure, que no sé què haig de fer ara. Vale, i això aquí... Hi ha un món aquí, tio. Com vaig... Up. Vale. Espera. Anem aquí. Molt millor. Molt millor. Va, haig de fer una prova. Vale, res. Nada. Volia fer una prova, però no ha servit de res. No tinc ni punyetera idea de què he de fer. Ah, espera't. Ah, vale, ja està, joder. Seré imbècil. Vale, molt bé. Ah, ja està. Cau la puta. Està complicat. Hola, què tal? Vale, llavors... Això ho haig de ficar aquí. Vale. Uf. Vale. No vull... Vale. No. Vale. Primer així. Haig de fer un salt tironet. Això serà... Vinga, va, tots morts. Vale. Hòstia. És molt més fàcil del que semblava, tio. I m'ha estat un rato, eh? No molt, però un rato sí. Vinga, va. Tiriri. Va, vinga, endavant. Què me cantes, GLaDOS? Ah, m'estàs cantant. És un chico excelente. Molt bé, merci. Dice que la siguiente prueba la diseñó un premio Nobel de Aperture. Molt bé. Dice de qué fue el premio. Seguro que no fue por inmunidad a las neurotoxinas. Vale. Vale, això no sé què és, però... Vale. Vale. Tenim una mica de tot. Això ens para l'haz de luz. O sigui que ets de... D'alguna forma... He d'arribar allà dalt. Bueno, això serà per... Vale, bueno.
això és, aquest és fàcil, aquest, no? Sí. Va, ja està. I... merda! Vale. Anem a veure. Anem a veure. Perquè representa que has d'estar aquí per pujar. Sí. No, perdó. Ah. Ja, però... no entenc. O sigui, has d'arribar aquí. Com em fico aquí i faig tot des d'aquí? Me pregunto jo, eh? ¿Por qué? Venga. ¿Y eso? Es que no sé, potser hay alguna cosa aquí... ¿Qué haig de fer? ¿Qué es eso? M'estic anant. Me estoy yendo. Puc agafar tot. Hi ha moltes tasses aquí. Fuel. Vale, això no deu ser d'això, no? O què? Vale, m'he anat a una zona que... està ple de tasses. I aquí diu... The bell invites her the turret or its knell, no sé què és, that summons to heaven or to hell. Molt bé. Bueno, això deuen ser petits... rotllos. No sé, potser té a veure amb alguna cosa de la primera. Entenc, a veure... Està bé, però no puc pujar. Vale. I? Vale, ja està. Ja està! Vale. Ai. Deixo això aquí ara un moment. Tenim això aquí. Vale. Passo cap aquí. I ho fico aquí. Vale. Uf. Vale, i ara està. Ja està. Té bé que era alguna merda d'aquestes. I ara, des d'aquí, l'únic que has de fer és carregar-me això. Ole! Seguro que pensabas que me había olvidado de la sorpresa. No. De hecho, ahora vamos a por ella. Vale. Después de tantos años. Se me saltan las lágrimas de pensarlo. Vale. A veure, he gastat una mica de temps amb això, que ho hauré tallat, crec. Així que no sé quan porto. Ara us dic que porto 26 minuts, però crec que són com... no sé, 5 menys o 10 menys. Bueno, faré el següent. És que vull que hi hagi algun canvi més. Ara hi ha la sorpresa. Ah, aquí, la sorpresa, capítulo 4. Capítulo 4, la sorpresa. Vale, vaig a veure-ho. Potser hauria de fer per capítols, però m'és igual. Capítulo 4, la sorpresa. Vale, ja, quina emoció. Estem canviant ja de cosa. A veure, la sorpresa. Iniciando sorpresa en 3, 2, 1. A veure, GLaDOS. Me lo inventé. Ah, molt bé. Merci. Sorpresa. Que filla de puta que ets, nena. Venga, si te hace sentir mejor, te abandonaron al nacer.
Así que dudo mucho que quieran volver a verte. Puta GLaDOS, puta GLaDOS. La mare que em va parir. Ah! Bueno, ya está. Bueno, almenys canviem una mica d'escenaris. Bueno, no tant, eh? Estem aquí en un... lloc guai. Piripipim. Farem aquest, encara que quedi una mica més llarg. Ole. Vale. No, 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 no. Hòstia santes. Piriritititititititi. No. Vale, aquí no em molestes. Vale, a veure. Atenció. Aquí hi ha el làser aquest. Que és el que hauré de fer aquesta merda, no? Suposo. Haig d'inhabilitar això. Vale. Vale. Vale, deixem això aquí i anem cap allà. Vale, aquí, vale, aquí tinc el botó. No el puc carregar aquest o sí? No, m'ha cagat la puta. Vale. No, no. Joder, no sé què has de fer. A veure, has de fer que aquests no es xoquin, no? Piripi. No ho sé. Aquí, ah, vale, aquí. Hola, què tal? Vale, vale. Vale, espera, anem fins allà. Vinga. I ara. Un aquí. Ara. Vale. Uf. Aplicat això. Perfecte. Mira, ja en tinc dos ara. Vale, perfecte. Vale. Vale. Aquí. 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 I agafo això. Vale. Vale. Vale, espera, vaig a fer això, que serà més ràpid. I jo també vaig cap aquí. Pup. Ui, hòstia, això sí que... això mareja una mica. Vale. Vale. A veure. Primer de tot, crec que el que hauré de fer és carregar-me aquest d'aquí. Va. Vale. És el que hauria de fer, almenys. Vinga, aquí. I aquí. Vale. Llavors, salto aquí. Vale. Uf. Per fi, bueno. Vale, almenys puc anar una mica més tranquil. Vale, i això ara... ho he de col·locar... sí, però no. Ah, vale, per aquí. Vale.
Molt bé. No, per què no? No, per què no? Va, com faig que ara es faci la duplicació? Ah, bueno, vale, perquè necessito més. Vale, vale. Ui. Va, ui, cuidao, cuidao. Farem aquests. Vale, has d'anar cap allà un altre cop. Ai, perdó. Anar cap aquí. Torno a agafar aquest. I el torno a ficar aquí. I torno a apretar. Vale. Perfecte. Llavors, torno a ficar aquí. I ara hi ha tranquil·litat. Que abans tenien aquest senyor una mica... tocant els collons. Ah, no, vale. No, són els mateixos. Ah! Puta! Bueno. Vale, doncs re. És així. De fet, no és necessari que s'activin aquests. Ah! Vinga, vinga. Intentaré tallar perquè sigui curt això, perquè si no... Vale, és que aquests no necessiten activar tots. Jo estava com que els havia d'activar tots i l'únic que necessito activar és això. Perfecte. Ah, no, espera, sí, els he d'activar tots, però bueno, ja està, amb això ja està. Perfecte. Me siento muy mal por esa no. sorpresa. Ara. Mira, voy a llamar a tus padres ahora. Jeje. Vale. Los padres a los que intenta llamar no la aman. Cuide. La puta. Triste, pero impresionante vale. mensaje. Debían trabajar en telefonía. Vale. Tupa. I cap aquí. I ara ho deixarem en aquest següent. Quan apareguem a baix. Ho deixem. ¿Cómo te va? He estado Joder. Negociando con la antigua unidad de trabajo Nanobot que Hola, está reconstruyendo este hueco. Lo sé, Jerry, socio. No, estoy en una pausa, ¿vale? ¿Aguanta solo 5? ¿Qué? Jerry, no puedes despedirme por eso. Sí, Jerry, o quizás esta fábrica llena de prejuicios debería haber dejado sitio a un Nanobot de mi tamaño. Gracias por la discriminación. Nos veremos en el juzgado, socio. En fin, mira, aguanta solo 5 cámaras más. ¿5 más? Joder. Bueno, ya conoces la vieja fórmula. Comedia es igual a tragedia más tiempo. Y tú llevas tiempo durmiendo. Así que supongo que el resultado es en realidad divertido. Bueno, dejarem aquesta sala per... com a sorpresa pel propi episodi. I bueno, potser serà una mica més llarg, no ho sé, intentaré que no, però bueno, és així com van les coses. Bé, doncs, doneu-li un like, com sempre, si us ha agradat aquest episodi, subscriviu-vos al canal per anar veient cosetes, i bé, doncs, això és tot, ens veiem aviat, adeu!